Jo estava molt enamorat, estic encara molt enamorat de la meva dona, la parella, la Francina. A ella li detecten un càncer de pulmó. La gran lliçó que em va ensenyar ella és que l'important era el camí que faria fins a morir. Sovint inclús em deia, tot aquest camí que jo estic fent, algun dia algú aprendrà alguna cosa. Ara puc dir que va ser un aprenentatge fantàstic. Jo gràcies en gran part al grup de dol, penso que he aconseguit integrar la Francina dins meu,